Les quatre colles castelleres que van participar ahir a la Diada dels Quatre Fuets de Berga van desafiar la calor asfixiant que es va viure a la capital del Berguedà, amb una temperatura propera als 35 graus, completant una magnífica exhibició. La colla local, els Castellers de Berga, van començar molt forts, descarregant un 7-7 en primera ronda, tota una declaració d'intencions. En segona ronda, els Camisa Blava van descarregar sense problemes un 2-5, reservant-se el plat fort per la tercera ronda, amb un 2-7, que van saber defensar molt bé i que obre la temporada dels Castells de 8 per als de Berga. Bé, anem bé de temps, bé amb els Castells, no hi ha hagut cap peu desmuntat, anem a bon ritme. L'únic que falla una miqueta és que passa una miqueta buida, però bueno, amb la calor que cau, veig que les ombres estan bastant ben agafades. Els capgrossos de Mataró, que s'estrenaven en aquesta plaça, van oferir en primera ronda un 2-8 en folre, un 3-9 en folre i un 4-8 repetint la millor actuació del que portem de temporada. Molt bé, molt contents. Era el primer cop en aquesta plaça fent castells. Molts ens coneixem força aquesta plaça de Bojari per Patum i realment des que van néixer els Castellers de Berga fent coneixença amb gent, teníem ganes de poder-hi venir pels quatre fuets i hem vingut i hem portat els mateixos castells que diumenge passat a Mataró, que ara mateix és el nostre màxim. Per tant, la valoració només pot ser positiva. Els bordegassos de Vilanova van començar descarregant un 4-8, un castell que tenien travessat des de la Diada de Sant Jordi. Van completar actuació amb un 7-7 i un 5-7. Bueno, la Diada ha anat molt bé. El 4 és el primer que descarreguem aquesta temporada. Per Sant Jordi el van carregar. Va ser una llàstima perquè el teníem ben treballat, però bueno, no hem afluixat, hem estat treballant. Tampoc hem fet dos mesos així de recuperació una miqueta. I és un castell que el teníem molt assajat i avui ens ha anat perfecte. Vull dir, penso que sortim molt contents amb el 4 perquè ens anirà molt bé i després la resta, el 7 també és el primer que portem aquesta temporada i el 5, bueno, ja en portem 7 o 8 i molt plàcid. Penso que és per estar molt content avui. Pel que fa als Minyons de Terrassa, la seva va ser una actuació que va generar força expectació. A menys d'un mes d'iniciar la seva festa major, els Malves van començar descarregant un 3-9 en folre en primera ronda, seguits d'un 5-8 i un 2-8 en folre. El plat fort el van fer amb els pilars, descarregant una espectacular pila de 7 en folre, una vella i complicada construcció que va demostrar el potencial que aquesta temporada tenen els de Terrassa i que aspiren a repetir la històrica campanya de l'any passat. La idea era portar castells de nou aquí a Berga, ens hauria agradat també portar el 4, però no ha pogut ser per baixes d'última hora. Però bueno, els objectius eren clars, era fer el 3-9, el 5-8, el 2-8. Anem treballant cap a Festa Major i ara estrenem un castell aquesta temporada, que és el Pilar de Set en Folre, i molt il·lusionats, amb ganes de poder mostrar un gran castell com aquest, no? Els Castellers de Berga van agrair a les altres colles la seva participació a la Diada local amb una exhibició de pilars a la plaça.